Bona tarda a tothom, senyora alcaldessa, senyor regidor, senyor director de l'Arxiu Comarcal, Margarida, Maria i tots vilatans d'Argentona, de Mataró, veig que hi ha una mica, potser hi ha alguna altra vila, no ho sé. Benvinguts a tots avui a la presentació de Sant Jordi. Per un altre cop un Sant Jordi una mica diferent, però ja és una mica Sant Jordi, eh? Hi ha tanta gent aquí a la Terrassa, dona una mica de goig. A veure, avui més o menys ens coneixem tots, suposo. Vull dir, no crec que hi hagi ningú aquí que no conegui la Margarida, poca gent no deu conèixer a la Maria, a mi més o menys també en coneixeu tots, per tant, ho farem una mica així en família. A veure, el que avui presentem, que ho explicarà després l'Alexis, és un llibre recentment publicat per la Margarida Colomer. La Margarida Colomer, com molts de vosaltres sabeu, és el referent pel que fa a la història de la guerra civil, la postguerra, la república, vaja, tots aquests anys 20, anys 50, anys 60, de, sobretot Argentona i Mataró. Ha publicat molts llibres, la guerra civil de Mataró, dos volums, la guerra civil d'Argentona, ha fet treballs sobre els desapareguts tant a Argentona com a Mataró, ha publicat biografies, vull dir, vaja, que si la busqueu trobareu que té molta cosa feta. I l'última que ha fet, que ella no tenia intenció inicialment de publicar-la, és aquest treball de la Consol Nogueres, i finalment sí que han tingut el goig de tenir un llibre, i a més, un regal de Sant Jordi, perquè gràcies a l'Arxiu Comarcal i a l'Ajuntament d'Argentona marxareu d'aquí amb un llibre, i a més gratuït, que avui en dia també és molt de tret. Per tant, penso que val molt la pena. Una altra cosa que també volia aprofitar per dir, perquè sempre he tingut aquest to una mica reivindicatiu, era que Sant Jordi, dia del llibre, per tant també dia de la biblioteca, per exemple. Com sabeu, i com he dit públicament tant a la revista Fons com al Cap de Creus, m'agradaria i demanaria avui que tenim aquí el representant de l'Ajuntament que, si pot ser, tornin a dotar a la biblioteca del personal que havia tingut fins l'estiu passat i que puguem tenir, com som un poble de 12.000 habitants, un servei bibliotecari mínimament digne. No canviarem l'edifici perquè falta anys per fer-ho, hi ha coses que amb aquest edifici no es poden fer, però com a mínim que no sigui per manca de personal i que la Gemma pugui respirar una mica i que els que anem allà a llegir pues, tinguem una millor atenció, que la Gemma ens el dona molt bona, però arriba fins on arriba. Per tant, a veure si aprofitem un dia com avui i després l'alcaldessa ens pot fer l'anunci de que hi posarem remei en aquestes mercances que tenim ara mateix als entorns. D'acord? Us presento Alexis Serrano, per qui no el conegui, director de l'Arxiu Comarcal del Maresme, historiador, teòleg, també. Estàs a la Valdés, no? Antoni Gaudí, perdó. L'Antoni Gaudí no para, tampoc. Recentment està presentant ara el Maresme desaparegut. No sé si no ha estat el cas, va fer el Vilassar desaparegut. Ha fet els 1.000 del Maresme, o com era aquell? 1.000 i una curiositat del Maresme, en fi, que també és d'aquests que el trobem a tot arreu. Ha fet una feina molt important a l'Arxiu Comarcal. De fet, des que hi és ell, gairebé moltes coses les podeu trobar en línia o les podem consultar des de casa. Vaja, que l'Arxiu Comarcal funciona molt bé i de fet és, que jo sàpiga, i ara ens ho explicarà, una mica l'artífex de que avui presentem aquest llibre i el tinguem publicat. Per tant, li dono la paraula a ell perquè ens explica una mica com ha anat tot això. Alexis? Gràcies. Il·lustríssima senyora alcaldessa, senyors regidors, senyor president del Centre d'Estudis Argentonins, preclara autora del llibre que avui presentem, també preclara prologuista del llibre que presentem, senyores i senyors,
Avui presentem un llibre, una publicació que sí, com deia l'Enric, és un llibre que va néixer una mica així, diguem-ho de manera col·loquial, d'aquella manera. Ara explicaré aquella manera. L'any 2019 la Margarida va rebre l'encàrrec de la Fundació IRLA de fer un esbós, una semblança biogràfica de la que fora la primera regidora de la regidora dona de l'Ajuntament de Mataró, una de les poques del país, i la Fundació IRLA, doncs, amb un intent, doncs, d'anar vindicant aquest passat femení a la política, doncs li va encarregar aquella publicació. Bé, aquella publicació tenia un format, s'insereix dins d'una col·lecció, un format més aviat escanyolit, és més aviat un opuscle, i la Margarita ja la coneixeu, és a dir, ja no s'hi posa per poc, llavors, doncs, una cosa que du a l'altra, jo que la conec de l'arxiu, doncs busca i busca i remena i no s'acontenta i pensa potser que jo en trobaria altres coses, i busca, troba. I la Margarita va trobar una sèrie de documentació que aportava, doncs, tota una sèrie de detalls i de, en alguns casos anecdòtics, en altres casos, doncs, més aviat fonamentals. I bé, en aquell opuscle de la Fundació IRLA, doncs, hi va cabre el que va cabre. Quedava al marge d'aquell llibre, doncs, tota aquella companyia, diguem-ho així, femenina, tot aquell context femení, perquè la Consol no era una flor de primavera, era una dona entre una creixent veu femenina, entre Argentona, Mataró i tot aquest nostre context del Baix Maresme, diguem-ho així, i d'alguna manera la Consol era una portaveu, diguem-ho així. Una portaveu certament privilegiada, perquè venia d'una classe benestant. Moltes de les primeres dones que fan política són dones d'una classe privilegiada, diguem-ho així, una classe benestant que s'ho pot permetre. La lluita femenina és una lluita, a finals del segle XIX i a principi del segle XX, és una lluita complexa per tots aquells que fan política en aquell context, però ho és encara més per les dones. Quan un home està fent la lluita per els seus drets a la fàbrica, reclamant, doncs, les 8 hores, o reclamant, doncs, unes mesures de seguretat a la fàbrica, reclamant la participació política, quan un home ho fa, quan arriba a casa, quan un home ho feia, quan els nostres besavis i els nostres avis ho feien, quan arribaven a casa tenien la dona, que els hi deia: molt bé, carinyo, molt bé. Però en canvi, quan ho feien les dones, quan arribaven a casa els homes, en la major part dels casos, els deien: però tu qui et mana de ficar-te en aquests enrenous, en aquests saraus? Això passa a Nova Zelanda, que és el primer lloc on les dones voten, i això passa als Estats Units, i passa a Anglaterra, i passa a França, i passa a Catalunya. Això està poc estudiat, però segurament també li va passar a la Consol. Un context que no acaba d'entendre per què la reivindicació política ha de tenir un to femení. Bé, la Consol s'hi va trobar en aquest context. I òbviament no va ser un context fàcil, especialment complicat, tenint en compte que la República va acabar com va acabar, que la dictadura que es va imposar, vosaltres ho sabeu, molts de vosaltres molt millor que jo, i òbviament la Consol va haver-ho de pagar, aquella militància política la va pagar molt cara, amb un exili i morint a l'estranger. Però bé, tot això en extrema síntesi vosaltres ja ho sabíeu, més o menys. No és cap secret. El que potser no sabeu és que la Margarita, quan va fer aquell llibre de la Fundació IRLA, més o menys tot això ho va explicar, però va quedar tot allò que quedava en el tinter. I un dia parlant a la sala de consulta de l'arxiu, em diu: oh, és que em sap greu tot allò que tenim, que ha quedat al marge, sobretot tot allò que parla d'aquell context femení a l'entorn, no? I li vaig dir: bueno, estudiem la possibilitat de tirar endavant una publicació. I tal dit, tal fet, ens hi vàrem posar. Vaig veure que, tenint en compte que la Consol Nogueres havia nascut a la vila d'Argentona i que va ser regidora a l'Ajuntament de Mataró, doncs vaig entendre que havíem de comptar amb la col·laboració de l'Ajuntament d'Argentona i de l'Ajuntament de Mataró, i he de dir que
tant des d'Argentona, amb el regidor Puigvoltà, i a Mataró, amb la regidora Marisa Marchante, ens vam entendre la mar de bé de bones a primeres, i mireu si ens hem entès de bé, que la primera presentació la fem el 23 d'abril a la seva Argentona natal, i la segona presentació la farem el 27 d'abril, d'aquí 4 dies, anem de Sant Jordi a la Mare de Déu de Montserrat, perquè així ningú se li oblidi, i mireu com ens hem coordinat de bé, doncs que ho hem fet d'aquesta manera. Bé, només em correspon agrair a la Margarida la feina que ha fet, perquè la feina que fa l'historiador poques vegades es diu, moltes vegades es pensa, oh, és que aquest escriu per lluir. No, la Margarida escriu per ser llegida. Com gairebé tots els que escrivim, no? I no és per una qüestió d'ego o de vanaglòria. Hi ha una intenció didàctica, pedagògica i sobretot de vindicació. En aquest cas, aquest és un llibre que vindica la vida d'una persona en un context. Jo vull agrair a la Margarida les llargues hores, les incontables hores d'estudi i recerca que no es poden quantificar, la generositat que ha tingut durant tota la seva carrera com a historiadora, estudiant uns temes que ara potser s'estudien una mica més, però quan va començar la Margarida era com aquelles dones que a finals del segle IX, principis del segle XX, quan tornaven de la lluita política, els marits se'ls miraven així. Ella va començar fent una cosa que no era gaire usual, que era estudiar la Guerra Civil i la dictadura en un context on era preferible passar pàgina i pensar en una altra cosa. La Margarida, conscient que la història serveix per curar, doncs va fer una feina molt sanitària i molt salubre, i gràcies a ella doncs tenim les principals obres de referència, com deia l'Enric, de Guerra Civil i de franquisme a Mataró i Argentona, i d'alguna manera també són una bona representació de la comarca. Agrair també a la Maria Major, que va fer el pròleg, i el veureu, és un pròleg molt sentit, on fa un paral·lelisme, un cert paral·lelisme entre dues dones i dues argentonines, tot i que la Margarida va néixer a Vilassar de Mar, i jo ho he de reconèixer públicament, perquè si no, quan arribo a casa em linxen. Bé, dues argentonines, dues dones, i fa un cert paral·lelisme. Jo us convido que us llegiu, sobretot, doncs, el llibre, amb el pròleg, amb molta atenció, i res més, doncs, felicitar-vos la diada a tots, i dono peu a la prologuista, la Maria, i a l'autora, la Margarida. Moltes gràcies. Ens sentiu? Sí. Benvinguts. Estic molt contenta d'una diada com aquesta, doncs poder presentar el meu llibre, i agrair en principi a l'Enric tot el que ha dit de referència, a l'Alexis Serrano, i començo per els agraïments, perquè si no, jo els tinc apuntats per no oblidar-me'n de cap. Alexis Serrano, director de l'Arxiu Comarcal del Maresme, que no explico res perquè ja ho explica tot ell. Vull dir que el llibre va ser més iniciativa d'ell, que no pas, doncs jo li comentava que tenia això, si s'ho volia mirar, i bueno, vam engegar el llibre així, pim-pam. A l'Ajuntament de Mataró, quan li vaig plantejar que l'arxiu doncs tenia interès de tirar endavant aquesta publicació, de seguida la Marisa Marchant, que era la regidora d'Igualtat, Feminisme, LGTBI i Participació, va dir que ella no s'ho perdia, i que hi tant que hi participava, perquè estava molt interessada que aquest llibre sortís perquè tenen projectes entorn de la Consol Nogueres, i per tant li interessava que hi hagués un llibre nou. Ajuntament d'Argentona, la regidoria de Cultura, amb l'Àngel Puig, amb la regidora, la Gina Sabadell, i tot l'Ajuntament, jo haig d'agrair perquè tots han recolzat doncs la publicació d'aquest llibre. La Fundació IRLA, perquè a partir del 19 van ser ells que em van encomanar aquest estudi. I per tant, dins d'Esquerra Republicana, dins de la Fundació IRLA, són ells, poder, si no haguessin encarregat l'article, l'estudi, ara no estaríem aquí.
Primer es van fer uns opuscles i després ha sigut un llibre com més complet, que és el que teniu a les mans avui. El Centre d'Estudis Argentonins, perquè aquests dies doncs, està organitzant des del dissabte passat, el d'avui, el de demà, i com veieu doncs, estem molt actius amb la cosa de llibres i la cultura aquest any. I la parròquia d'Argentona, perquè ens complau molt en aquests moments que el Covid encara està tan viu, doncs de poder fer actes culturals a un espai tan bonic i tan còmode com el que estem avui aquí. La Maria Major. La Maria Major, jo, tot el que escric s'ho llegeix. Tot, tot. Des de fa molt de temps, som amigues de fa molt de temps per moltes coses. I jo li tinc molta confiança en el que ella em pot dir de totes les lectures que em fa. Els meus llibres, abans de ser publicats, són llegits per diversa gent, diversos amics. Un dia un, l'altre dia l'altre. Oi, mira, això m'ha semblat això. I a mi m'ajuda molt, perquè el que escric vull que s'entengui. I llavors, quan un altre llegeix, va molt bé. I això ho fem molta gent, entre ells doncs jo. Però és que la Maria ho fa a tots, no un dia un. I no, la Maria se'ls llegeix tots. I per això m'ha semblat molt adequat que ella pogués fer el pròleg, perquè no només coneixia la Consol Nogueres per haver-la llegit, sinó que em coneixia a mi com a amiga i com a escriptora, com a historiadora també, a la vegada. No? Així es dono doncs, el pas a la Maria, però abans us vull dir que aquest llibre, tot i ser un segon llibre de la Consol, ja veieu que no és un volum gran, perquè l'objectiu no era fer un gran volum amb una gran biografia. La Consol Nogueres és una de les dones a nivell de Catalunya líder del feminisme dels anys 30. I això no és poca cosa. A les eleccions de 1934, que van ser les primeres eleccions municipals que les dones podien anar introduïdes a la llista, hi van sortir quatre, una alcaldessa i tres regidores. Una de les tres era la Consol Nogueres i Cedra, filla d'Argentona i vivia en aquells moments a Mataró. Per tant, si voleu fer un tastet del que era el moviment feminista dels anys 30 a casa nostra, jo penso que amb aquest llibre en podeu tenir una bona idea. I a partir d'aquí dono la paraula a la Maria. Hola, bona tarda a tothom. Jo feliç de ser en una de les viles del meu triangle vital, que és Mataró, Argentona, Òrrius. Tinc aquest triangle que m'alimenta i em dona vida. Per tant, molt feliç de ser a Argentona. Molt feliç també de ser amiga de la Margarida. I ja referint-nos en el llibre, jo volia dir que sóc una persona, una dona molt afortunada perquè l'he vist néixer i l'he vist créixer. I això poques vegades es pot tenir aquest goig de veure com un llibre comença, com ella fa les seves recerques, com ha dit l'Alexis, és una persona que baixa cada dia o quatre dies la setmana a Mataró, a l'arxiu. És culpa meva? No. És que a vegades... baixa cada dia, fa les seves recerques, va trobant cosetes, cada dia una coseta, després les va encaixant, va fent el trencaclosques vital de les seves persones biografiades, i a mi, a part d'escoltar-la, quan m'explica, estic fent això, he trobat allò, mira que allò altre, i especialment important va ser escoltar-la quan va tornar de França, de conèixer els nets de la Consol, d'anar a recollir-se uns moments a la tomba injustament a França, hauria de ser aquí, o aquí, o a Mataró. A Quarenc, sí. I veure la impressió que li havia fet la descoberta d'aquesta trajectòria vital de la Consol. No? També he de dir que és una persona que jo li llegeixo i sempre ho faig amb un llapis i li vaig fent esmenes i esmenes i esmenes, i aquest paràgraf, Margarida, no l'he entès. Si no l'entenc jo,
que estic molt prop del llibre, a algú potser li costarà més encara, i mai se m'ha enfadat, mai. Home, això és meravellós, perquè a vegades tu poses una ratlleta d'una errada clara i el que ho llegeix... I tu dius, ep, atura't, que això és així. En el cas de la Margarida, mai, mai. Agafarà el que jo li marco, ell agafa el que creu que ha d'agafar i el que no li agrada, perquè a vegades hi ha girs també d'estil, no? O modificacions d'ordre de frases, i si no li agrada el que li proposo, ella no ho agafa, jo tampoc m'enfado. Però bé, en aquest cas, només puc que estar molt agraïda a la Consol Nogueres en primer lloc, a haver-la pogut descobrir gràcies al treball de la Margarida, perquè en certa manera ha fet una tasca d'arqueòloga, rescatar de l'oblit, posar a la llum una persona que va ser important per la repercussió de la tasca que va fer, però va ser importantíssim, i això ho explicarà molt bé la Margarida, per l'alt cost personal que va haver de pagar per haver fet aquestes opcions polítiques. I això és una cosa que mai no agrairem prou a les persones, i especialment a les dones que ens han precedit. I que si avui tenim aquesta minsa llibertat que tenim, és perquè molta gent va donar la vida perquè la tinguéssim. Dit això, ens hem plantejat aquesta presentació per fer-la una mica més divertida, que jo ara em poso el barret d'entrevistadora i li faig 4 preguntes i ella anirà contestant. Amb això us fareu una certa idea del llibre, del seu contingut, i espero que aquest vespre tingueu moltes ganes de llegir-lo, perquè realment és una dona admirable, la Margarida, i és una dona admirable, la Consol. Clar, no, no, totes dues. I aquí és on jo veig unes certes semblances. Comencem, Margarida. Tu per què creus que la vida de la Consol va ser important el fet de néixer i créixer a l'Argentona del tombant de segle? Perquè ella va viure bastants anys a Argentona. Sí. I per què aquest fet de la seva naixença li va marcar després la seva evolució política? Ella va néixer el 1882, finals del segle XIX. Tira amunt. Ara. Jo... Ella va néixer el 1882, a final del segle XIX. Final del segle XIX, Argentona, Mataró i molts pobles, la dona era... Doncs, bueno, anava a l'escola, ella va anar a l'escola fins als 14 anys, com totes les filles, aquí les monges, es va educar, doncs, en un poble de característiques molt rural, molt amb tradicions fortes de tota la vida, de pagesos, de cultura, i el seu pare, doncs, va ser dues vegades jutge de pau. Tenien una botiga, una carnisseria, ella es cuidava de l'escorxador i era una part de la burgesia del poble. Vull dir, tenien diverses propietats, tenien aficions com, per exemple, anar al Teatre Barcelona amb la seva tartana, que anaven al Liceu, que, bueno, eren una família dintre del context, doncs, culta i amb aficions més enllà del treball, la família i les festes quotidianes. Vull dir que era més això. I ella va néixer en aquest context. En aquí Argentona, ella es va casar amb en Carbonell Gual, de Mataró, i ell treballava en l'escorxador d'Argentona, amb el seu pare també. He dit que aquí tenien una botiga, ells es van casar, van tenir dos fills, en Josep i en Salvador. Quan la seva mare es va morir el 1913, ella i el seu marit decideixen anar a viure a Mataró i van a viure al carrer Santa Maria número 36. Allà la Consol té un altre fill, que és en Santi. En Santi va als Escolapis, tots tenen estudis, tots creixen, i ella, a Mataró, l'ambient és industrial, és un ambient, doncs, per un cantó tenim tot el principi de segle, tota l'abolició del nacionalisme català, amb la Lliga Catalana, la Mancomunitat,
per un altre tot l'ambient de moviment obrer de les primeres dècades del segle XX, i ella va decidir, una vegada els nens ja eren més grans, doncs muntar una botiga. I això volia dir trencar, al principi del segle XX, amb totes unes normes establertes de les dones, que havia de ser mare, esposa, cuidar la casa, va dir aquella, i la botiga la va haver de posar el nom del seu marit, perquè era impossible posar-la al seu. Però segons m'ha explicat el seu net, en Santi, la botiga la portava ella sola, o sigui, portava la comptabilitat, els encàrrecs, tota l'organització. L'home es cuidava de l'escorxador argentona, feia la seva feina, i ella la seva. A partir de la botiga és quan va... Quan? Jo et pregunto, i per què es va posar en política? Per què fa política la Consol? Exacte, doncs la botiga va ser aquest pas. És com una finestra al món. Una botiga a la plaça Gran de Mataró, al carrer Don Magí, número 5, allà hi passaven des del dematí al migdia les dones que anaven a treballar, i anaven a comprar, i anaven parlant, i parlaven dels seus problemes i de les seves coses. I ella, segons em van dir els seus nets i tal, que era una dona amb molt de caràcter, o sigui, tenia les idees ja molt clares, no quan es va afiliar en el Republicà, sinó molt abans. Vull dir, idees de trencament, de llibertat, de justícia, de lluita, no? D'alguna manera una dona lluitadora per canviar coses, per d'això. I ell és com, d'alguna manera, els anys que va d'això, doncs es va acostar els grups republicans que en aquests moments a Mataró naixien amb el Centre Republicà Federal i que després van esdevenir Esquerra Republicana de Catalunya al març de 1931. I ella doncs va tirar per aquest costat i li va semblar que no era suficient que una dona trenqués els llaços que li impedien la llibertat a nivell personal només, sinó que era necessari que quan te n'adonaves com a dona que tenies tots uns llaços que et havien privat de fer la teva professió, les teves ànsies, havies de ser prou valenta com per lluitar perquè aquesta igualtat arribés a totes les dones del teu entorn, no només en el teu cas personal. I això jo penso que és molt important. Perquè a vegades, quan veiem, no?, una científica, ostres, aquesta ha arribat, pobra, i la feina que ha tingut, perquè clar, amb el que costa arribar segons a quin d'això, amb els homes que hi ha una gran escriptora, una gran música, tot això és important, perquè quan s'arriba aquí una dona, i als anys 1910-1920, encara molt més difícil, havia de lluitar amb tota la cultura masclista que encara tenim al damunt, no? Però és que no n'hi ha prou d'això. Quan parlem del feminisme i parlem de moviment, parlem el concepte de feminista com a col·lectiu, no només com un fet individual d'una dona individual amb les seves càrregues i la seva pròpia lluita. No n'hi ha prou amb això. És el pas que va fer la Consol. La Consol, quan veu això, és quan s'afilien al republicanisme per l'alliberament de la dona a Mataró. I no en té prou de Mataró, que va més enllà, no? Però, bueno, de moment, doncs el pas és aquest. Jo no sé si m'he explicat, en tot cas, després, si voleu fer preguntes, les podreu fer. Però és que això és molt important, perquè el feminisme moltes vegades s'entén malament. Feminisme és un concepte col·lectiu, no individual. Si no, no és transformador. Si només és individual, no és transformador. Només pot ser individual si ens associem i lluitem conjuntament. I ens pots explicar una mica l'etapa de regidora? Aquests 34-39, del 34 al 39,
en la qual ella ja té un compromís polític públic, que ha estat elegida i que és regidora, i ens expliques de què regidora, quines responsabilitats tenia, tant a nivell personal de la seva regidoria com a la governança global de la ciutat, en la qual ella com a regidora participava en uns moments transcendentals per la nostra història, tant la història de la vila com, i de la ciutat de Mataró, com la història del país. Sí, sí, ella quan s'associa amb el republicanisme mataroní, i concretament quan ja està format Esquerra Republicana de Catalunya, s'organitza com una organització feminista pròpia a dins el partit. I l'escolleixen amb ella com a líder, i no és estrany, vull dir, clar, és ella la que ha llançat la idea d'això. Hi ha moltes dones, i aquest és un dels valors que l'Alexis em va dir que s'havia de transmetre, i que en l'escrit es veu molt clar, cosa que en l'opuscle, clar, només parlava de la Consoli, però aquí hi ha moltes dones a Mataró que estan lluitant i que estan a dins del moviment i que el volen fer transformador. I bueno, això, ella està, ja s'ha organitzat, ja hi ha oficialment fins al 33, però quan s'estableixen unes llistes per les eleccions municipals del gener de 1934, doncs el col·lectiu d'Esquerra Republicana considera que ella, com a líder feminista que està dins el programa municipal d'Esquerra Republicana, doncs és lògic que hi hagi una dona. Penseu que en aquest moment n'hi ha molt poques de dones, perquè en les eleccions generals a les Corts Espanyoles de 1933, del desembre de 1933, que van ser les primeres eleccions que les dones podien anar a les llistes de les eleccions generals, i van haver-hi des de Catalunya dues dones, una argentonina, Margarita Abril, pel Partit Socialista, pel Partit Comunista, l'Aurora Bertrana, d'Esquerra Republicana. Només aquestes dues. I clar, ni una ni l'altra van anar a les Corts, però com a mínim estaven a les llistes. Els partits, els altres partits republicans, i no diem els de la dreta, no hi havia cap dona. Fins després hi va ser, però en aquest moment no. I les municipals, el resultat d'aquestes eleccions municipals, tot i l'empenta feminista que es volia donar a dins el moviment republicà en general, hi van haver-hi a Catalunya quatre dones i prou, entre elles la Consol Nogueres, regidora de Mataró. Quatre dones en tot Catalunya. Per tant, té una importància cabdal, té una importància cabdal, en sense la lluita anterior que ell havia fet, que havia explicat i que havia plasmat, no hagués estat ni a les llistes ni havia pogut transcendir això. El 34, doncs, aquesta vegada sí, arriba a ser regidora de seguretat, d'assistència social, li donen la beneficència, que abans es deia beneficència, ells treuen aquest nom, volen casals, volen gent activa, volen que les coses es renovin, renova les juntes democràticament, que feia gent molts anys que la gent estava en els patronats, en la junta no hi havia eleccions, no hi havia res, va ser criticada moltíssim perquè això no es veia prou clar, tota la vida havien estat tota una sèrie de gent en el patronat i ara diuen que hem de fer eleccions, doncs sí, ella va dir en el diari, han canviat els temps, estem en època democràtica, per tant hem de democratitzar no només l'Ajuntament i els estaments de govern. Totes les entitats s'han de democratitzar i, per tant, eleccions a tot arreu. I això li va costar un preu impressionant, no us ho podeu imaginar. Si llegiu el diari de Mataró, des del gener de 1934, cada dia parla de la Consol Nogueres, va fer famosa. Tot plegat per aquest tema. Vull dir que, clar, la mentalitat de la gent encara era que el que teníem s'havia de conservar, clar, però si el que teníem no es podia renovar perquè hem fet una democràcia, perquè hem fet una república, perquè creiem en la llibertat, perquè creiem en la igualtat, perquè... No! I que això era una cultura
que, com sempre i avui també, és una cosa que va entrant a poc, que es va fent un pou en la gent i que tots plegats, en mica, ens anem d'alguna manera amenitzant de tot el que és realment una democràcia, una llibertat, una igualtat, que teòricament es veu molt bé, perquè a vegades a la pràctica ens costa exercir-ho. I els temps més difícils, la República no va ser un ball de roses, i tots ho sabeu, perquè a l'octubre del 34, això era el gener, però a l'octubre del 34 hi ha la Revolució d'Octubre i tots van anar a la presó. Fins a les eleccions de febrer del front d'esquerres, no els ajuntaments ni la Generalitat es va poder renovar de nou. Era el febrer de 1936, després de tota la repressió. I el juliol, el 18 de juliol de 1936, ja hi ha el cop d'estat i ens anem a la guerra civil. Hi ha una república totalment accidentada, totalment en repressió constantment. Vull dir, l'exèrcit era una cosa constant, no? I tot i així es van tirar endavant moltíssimes coses, però va ser difícil, no va ser fàcil tirar endavant tot això. Quan va arribar la guerra, la Consol s'ho va haver de plantejar, perquè clar, ja tenia l'embestida de la repressió de l'octubre del 34. El 36 no va ser gens senzill, el cop d'estat va desplegar no només els militars per un cantó, la guerra, la CNT cremant esglésies, vull dir, clar, Esquerra Republicana no ho veia gens clar, ni molt d'altra gent. I ella va tenir pressions, realment, a nivell familiar. Escolta, em vols dir d'embolicar-te en aquests moments amb tot això? Ho veus molt clar? Poder que et quedis a casa tranquil·la, tu ja has complert, ja has estat uns anys, ja... Escolta, no. Ella pensa que ha d'estar al costat dels seus companys, que ha d'estar al costat de l'embestida, que ha de frenar tot això i que ha d'encarrilar. Va fer, durant la guerra, Mataró és un exemple de tirar iniciatives endavant progressistes si es compara amb moltes altres ciutats del nostre país. Perquè durant la guerra, dos o tres coses, després ja en trobareu més, Per exemple, ella tenia en el seu d'això el casal dels avis, no? I ella ja va dir moltes vegades en el govern, és que a mi no m'agrada que els avis, els homes, perquè tota la vida estan en un edifici i les dones estan en un altre. Bueno, per qui vol estar-hi molt bé, però hi ha els matrimonis que no tenen altra solució que venir en el casal dels avis perquè ja no es valen per ells mateixos. Els hem de separar, no podem fer alguna cosa perquè estiguin junts, va, i munta unes reformes i perquè els matrimonis puguin viure junts, puguin tenir la seva intimitat i a la vegada doncs puguin relacionar-se amb el col·lectiu dels casals i de la gent gran, no? Això per un costat, això va ser, que sembla molt senzill ara, tot i que si aneu amb segons quines residències encara veureu que estan separats, i estem al segle XXI, no us ho perdeu. Vull dir que això, en plena guerra i el 1936, ja em direu. Una altra cosa, que és molt important, a partir del 37 venen molts refugiats, perquè la guerra va avançant, es va acostant, i doncs Mataró s'omple de refugiats. Qui són els refugiats? No són pas homes, perquè els homes, quasi la majoria, estan al front. Són gent gran, en tot cas si són homes, són gent gran, gent molt, molt, molt petita, i dones. I clar, entre les dones n'hi han d'embarassades. On estaven els refugiats? Doncs els refugiats estaven al col·legi dels Salesians, després, quan va ser hospital, els van desplaçar a una masia, estaven al col·legi de Valdemia, quan el col·legi de Valdemia va ser també hospital, els van traspassar en una altra masia de la Mata i així es van anar parant a cases particulars, així. Vull dir, clar, quan una dona estava embarassada, als anys 30 i 40 i més enllà, on naixien els infants? A casa. No anaven als hospitals i als casals i tot això és ara.
fa 4 dies d'això. Abans tots naixíem a casa, però clar, o un refugiat amb les condicions que tenia, allò era molt difícil que pogués donar llum en certes condicions. Llavors, com que ell es cuidava dels hospitals de Mataró, sobretot de l'hospital municipal, va decidir que feia una maternitat per la gent que no tenia les condicions per parir a casa seva. I la maternitat va ser un espectacle, perquè va ser tot un pis de l'hospital destinat a maternitat. Hi havia, doncs, totes les sales de on les parteres hi vivien, uns dies abans de donar part. Hi havia la nurseria amb sol, amb calefacció, vull dir, tots estaven molt bé. La sala on es donava de mamà, on es canviaven les criatures, on d'això, i on es podien viure uns quant temps fins que la dona i la criatura estaven en condicions de tornar a una casa o un casal de refugiats. Mataró va ser un exemple de coses d'aquestes. I malauradament els que havíem estudiat la guerra i els que havíem no en sabien d'això. I jo ho he descobert a partir de la Consola. I m'ha sigut un gran descobert, perquè clar, no hi havia arribat en aquests detalls tan importants que fa que jo vegi la Consola d'una dona molt gran i molt admirable. Perquè penso que s'hi va deixar la pell en moltes de les coses, en moments gens fàcils de fer. A quina edat la Consol va ser elegida regidora? Perquè això és, sí, és curiós i és important de saber. Sí. Bé, no em vull equivocar. 51 anys a la vora de fer-ne 52. Per què ens preguntem l'edat, la Maria i jo? Perquè, clar, quan parlem, ella i jo, de tot això, no? Normalment, quan parlem del feminisme, ara, avui, ens imaginem, i a les manifestacions ho vivim, o les que hi anem, la majoria és gent jove, gent de 20, 30 anys, que una pena, ella, a 51, tu. Trenca amb tot això, tira endavant, fins a anar a l'exili, és que se les juga totes. Està convençuda que s'han de canviar les coses a la societat i que les dones ho poden fer-ho i que no només s'han de lluitar per un aspecte personal, sinó que per transformar el món no hi ha altra manera que fer-ho que l'associació, mitjançant doncs un partit, mitjançant un sindicat, mitjançant un aspecte cultural, el que sigui, però només és possible a partir d'aquestes coses. Una persona sola és molt difícil, i per això ho fa, és la trajectòria. Per això he dit que és un tastet del que es pot entendre el feminisme dels anys 30, però també és un referent per al feminisme actual. El 27 de gener de 1939, els feixistes entren a Mataró, Argentona també el mateix dia, sí. 27, doncs mira... Unes hores després, més cap al tard hauria de, sí, ser ja, no? Sí. Perquè... Un parell d'hores, no penses. Sí. I comença la llarguíssima nit del franquisme. En aquest moment s'acaba, per tant, l'etapa política pública de la Consol i comença un llarguíssim exili que no acabarà fins que ella mori i comença un trencament familiar devastador per qualsevol dona que, a més de tenir aquesta trajectòria pública, tenia, evidentment, una vida privada, una vida familiar i una vida íntima. Sí, sí, la Consol li va costar molt decidir si es quedava o se n'anava. I en Josep Serra, que era el que estava al costat seu a l'Ajuntament, li va dir, escolta'm, no et quedis perquè et mataran, vull dir, que te'n has d'anar, sigui com sigui. I van esperant fins al dia 25 o 26, ho decideix de cop i volta. Ja havien parlat amb el seu marit creu que és més convenient quedar-se a Mataró, té un fill que encara, en Josep, encara és al front, en Salvador no hi ha anat al front per problemes de cor, s'ha quedat aquí, es cuida de la botiga, i en Santi treballava justament al Fort del Vidre i tenia 17 anys. I
A la matinada, molt de matí, fam de bossa, ràpida, 4 peces de roba, va a buscar el seu fill i diu, ens esperen a la plaça dels Bous i ens anem a l'exili. Agafa el noi i comença la llarga cua de l'exili amb un camió que portava una lona, diu, que eren unes 50 persones que van tenir un trajecte, que ja el veureu, des de Granollers, des de tal, que conduïen de nit perquè hi havia molts bombardejos, que de dia s'amagaven en boscos i quan s'enfosqueix, com que el gener s'enfosqueix molt aviat, doncs tornaven en el camió, tornaven a seguir fins a arribar a Coll d'Ares. Quan van arribar a Coll d'Ares van llançar el camió en un barranc perquè ningú el pogués aprofitar i van continuar el camí peu perquè no podien entrar amb camió allà. Quan arriben, els gendarmes separen en Santi de la Consol. En Santi se'n va a Argelers i la Consol l'agrupen amb un grup, ve la Creu Roja, el diu que s'enfili amb un autobús i la porten a Sant Ocer. Sant Ocer és un poble de França molt a la vora d'aquí els Pirineus i està recollida amb altra gent a cases particulars, com Mataró va fer amb els refugiats. Ella va haver d'acceptar, doncs, que està molt, va estar sempre molt agraïda, però clar, era just per arreglar-se els papers com exiliada a França. Si no, no podia estar-hi més d'uns dies concrets. I aleshores, ella no tenia diners per guanyar-se la vida. Llavors, amb aquests papers, podia, amb l'Ajuntament del poble, que li donava llana, ella feia jerseis, ella feia bufandes, ella feia el que sigui, i amb això tenia uns 10 francs cada setmana o així. Cosa, molt poca cosa, per guanyar-se la vida. No va patir gana, no tenia per vestir, les coses se li feien velles i no tenia... Paga aquest, potser agafa aquest, a veure si va millor. No, baixa't el teu. No, ja estava tancat. Sí. Total, que la vida va ser duríssima. Immediatament el que va fer era arreglar, fer una carta per buscar el seu fill. Al final, doncs, la carta va arribar a Argelers, el seu fill va poder retrobar-se amb la Consol a Sant Ocer, van buscar amb altres exiliats, perquè ells sols era impossible llogar un pis, en tot un col·lectiu de gent que hi va viure, i entre tots plegats van poder pagar el lloguer d'aquell pis que tenia 2 habitacions i que res més. Van patir gana, van patir, bueno, les cartes són dolorosíssimes, en Salvador me les va fer venir, o les he llegit, duríssim, duríssim, com tots els exiliats en aquests moments, va ser molt fort. I quan en Santi surt d'Argelers, bueno, la Consol encara s'ho va passar molt més malament, perquè en Santi va decidir estar a la defensa i en contra del feixisme. Per tant, es va organitzar amb el maquis. I va fer de maquis. I va durar fins que va acabar la Segona Guerra Mundial. Després hi ha... El Santi es va nacionalitzar a França, cosa que ella no va voler fer mai. Es va casar, ha tingut fills, etc. I van anar a viure a Grenoble. I a Grenoble van muntar una botiga, el seu fill i la seva dona, i ella va morir el 1951 i està enterrada a Corrent. Ella diu que va enyorar moltíssim Mataró, que mai va deixar de pensar que hi tornaria, que l'exili per ella va ser un espai totalment provisional, però va ser definitiu. Per tant, tota aquesta carrera tan impressionant de la Consol, de lluita, de solidaritat, no? Acabant a l'exili amb aquestes condicions, és com per reflexionar-hi, no?
com una persona doncs, pot arribar en aquest això, i que la vida li va anar portant i ella va anar decidint a mesura que s'anava trobant els entrebancs de la vida que et porta, no? De vegades dir que has d'anar decidint sobre el que tu penses i doncs a vegades ser fidel amb les teves idees tenen un cost molt desmesurat, molt. Jo ho deixaria aquí. Jo, sí. és que si us ho explica tot, no podreu llegir llibre, però vaja. Jo crec que amb el que ha explicat ha estat molt atractiu i ha estat per esperonar-vos a llegir-lo tot. Ja només per acabar, jo voldria tornar a recalcar la vàlua d'aquestes dues dones, per una banda de la Consol, una lluitadora incansable, amb tots els trencaments que va tenir després durant l'exili a nivell de família, perquè mai més es van tornar a juntar la parella, no van tornar a viure junts. Ho van intentar, des d'aquí el marit volia anar a la vida, li van negar cada vegada, era impossible, no li van deixar. Malgrat que volguessin, no ho van aconseguir. I per altra banda, doncs, jo penso que el valor que té la Margarida d'anar traient a la llum aquestes històries tan magnífiques són per agrair, perquè és la lluita de les dones, la lluita de tot arreu, de tot el món i de tota la història, i és aquesta lluita que ens porta a dir nosaltres tenim un lloc en el món, ens l'hem guanyat perquè l'hem treballat, l'hem lluitat i l'hem patit, i per tant hem de ser reconegudes. I aprofito per dir que hi ha algú que dubti que la Consol Nogueres mereix ser filla il·lustre d'Argentona i filla adoptiva, perquè no pot ser il·lustre perquè no va néixer a Mataró, de Mataró? És a dir, hi ha algú que pugui dubtar? Perquè igual que les dones fem dues feines i a vegades tres, no? A la llar, doncs hem de tenir tres reconeixements, no? Això com a mínim. Per tant, que quedi oberta la demanda de que la Consol figuri ben alta i ben clara a la història de la vila d'Argentona que la Margarida ens ha ajudat a obrir. Jo ja estic. Vindrà a fer el tancament? Sí. La Gina, l'alcaldessa, m'agradaria que tanqués l'acte. I el regidor. Primer demanar si algú... Ah, sí, sí. Algú vol preguntar? És veritat. Algú vol preguntar alguna cosa? Encara tenim temps, hem sigut breu. Sí, uns 10 minutets queda. En Joan. Primer lloc, felicitar-te, Margarida. Et sentiu? Sí, però crida més. Et sentim fluixet. Felicitar-te, Margarida. Bueno, abans de començar l'acte havia estat fullejant el llibret i bueno, m'he quedat amb alguna informació. Quan has començat dient que va néixer el 16 d'abril del 82, sin embargo, a la carta de... a la carta d'exiliada com a la carta d'identitat francesa posa el 89. Suposo que és un error tipogràfic del Ministeri de l'Interior francès, més i menys. Pues un detall que, bueno, se m'ha quedat la data i el sentir-te dic, hòstia, no és l'any que jo he interpretat i llegit. I l'he comprovat que és així. Molt bé, ara t'ho posem. Sí, bueno, aquesta observació és molt, jo també la vaig fer, em vaig adonar quan vaig anar a Grenoble, que em van donar la tercera. Ah. El micro, aquesta observació també me n'he donat jo, però la partida de naixement al padró municipal diu 82. Que a França li haguéssim canviat la data o que ella hagués canviat la data, això no ho sabem, però la verdadera és la 82, perquè és la data de naixement, amb la partida de naixement la tinc
està contrastada amb el padró municipal, i quan va a França passa això. I evidentment el que tu has observat i dius això no quadra, el primer que em va passar a mi quan vaig anar a França, els seus familiars em van donar aquesta targeta i dic, ei, aquí passa. Però això, a història, així és. De coses d'aquestes. A història, mare de Déu, de vegades ens passem mesos per contrastar una informació que no quadra. I no sempre podem averiguar-ho. Però clar, en aquest cas, la partida de naixement és claríssima. És Margarida, fa 80, va néixer la iaia. Sí. Se posa una germana. Exacte. Exacte. Sí, sí, no, però bueno, però la targeta, tal com ha dit Joan, és veritat, diu 89. Molt bé. Molt observador. I a més, aclarit per tota la gent que ho veieu, què passa això. A història ens passa molt sovint coses d'aquestes. Són curioses. Altres preguntes? Bé, com que la teniu a prop, si teniu alguna pregunta pel carrer o la botiga o a casa seva, la telefoneu i li feu. No, no marxarà d'Argentona, crec, no. Per ara. Doncs si us sembla, tanquem l'acte. No? A la Gina tampoc? Va, ho provarem. No, espera'm. Una cosa, que des del Centre d'Estudis Argentonins m'han encarregat que us digui que el llibre d'Antoni Alsina, o tots els socis del Centre d'Estudis que vulguin aquest llibre i que estiguin decidits a pagar els 10 euros, vagin a la Casa Gòtica, que els hi passaran la llista i els hi donaran el llibre. Vale? Ai, que ara no me n'oblidava. D'acord? Queda clar, oi? És a la Casa Gòtica. Moltes gràcies. Doncs, quasi bé, estem una mica forçats a intervenir per les reivindicacions que hi ha cap a l'Ajuntament i les demandes que hi ha de la quantitat de coses. Primer, l'Enric, amb aquesta reivindicació de la biblioteca. Enric, no sé on està. No, ja s'ha marxat. És que tenia una presentació d'un llibre a Cabrera. Doncs per tant, aquesta reivindicació la parquem ja... No la parqueu, eh? I a Cassini hi ha una altra, que deia la Maria, i és cert, lògicament la Consol, per el que ara coneixem d'ella, per tot el seu recorregut i la seva vida, lògicament, Argentona l'ha de tenir molt en compte, molt. Independentment que Mataró faci la seva feina també per reconèixer la regidora, la primera regidora que va ser, Argentona com a vila natal d'ella, lògicament la reconeixerem i li donarem el lloc on ha d'estar i la tindrem molt en compte. Jo crec que s'ho mereix i naturalment ho tindrem molt present. Com a mínim un carrer. A Mataró el carrer ja el tenim. Ara falta que sigui filla adoptiva. Mirarem a veure si haurem d'esperar a engrandir Argentona per fer carrers i poder posar el nom, o farem alguna altra cosa. Ja ho veurem. Jo crec que com ens heu transmès tot això, que és emocionant, que jo ja venia una mica amb la idea, però ara surto doblement emocionada, no? Perquè és una joia que valia molt, molt la pena escriure, i agraïda perquè ho hagueu fet,
i un plaer molt gran per part de l'Ajuntament haver col·laborat, i que sigui una mica, no? A l'Alexis també, per la feina, i al Centre d'Estudis Argentonins, i a totes i a tots, que acabeu de passar una bona diada de Sant Jordi. Gràcies.